Amb el Lluís també és empresa familiar, és d'una empresa familiar que també s'ha reinventat i que està triomfant més a fora que a casa i ens explicarà per què. El seu sentit és el de l'olfacte i potser algun d'aquí també ho provarà, no? El tenim per aquí, ja ho veureu. Lluís? Molt bon dia a tothom. Sí, jo també soc empresa familiar, també soc la tercera generació, tenim el mateix repte i la veritat és que la nostra història és més curta, per situacions històriques, estem al ratll dels 45 anys. El meu avi comença amb la producció de concentrats, el meu pare se'n desvia i torna al camí altre cop, i jo accedeixo a l'empresa en el moment en què has de canviar. El que crec que tenim clar les persones, perquè en el fons jo em defineixo moltes vegades primerament com a pare, després com a empre no sé què. Aquí entra l'empresari, l'emprenedor, l'emprenyador, qualsevol empre que puguis, perquè en el fons l'esperit emprenedor, el caràcter emprenedor és el que aporta la persona, sigui a un negoci, sigui a un fet social, sigui a posant-hi música, posant-hi la vista darrere d'una càmera o les mans o bé preparant un fuet. Realment és el que ha canviat a Concentrats Pallejà ha sigut el voler deixar la nostra empremta dintre d'aquesta empresa que també esperem que sigui llarga en el temps i que no ha d'acabar en cap moment ni en cap moment li hem de posar una finalitat de dir l'acabarem venent al cap de 5 o 6 anys. Suposo que aquest és l'esperit que porta la gent que venim de l'empresa familiar, o sigui, reconèixer que formes part d'una línia de temps que només se t'ha cedit en un espai i allí és on han de sortir els emprenedors a posar-hi la nostra empremta. A mi m'ha tocat el sentit del de l'olfacte. Jo tenia la idea que havia sigut una mala jugada de la Marta passar-me l'olfacte a mi per qüestió de nas. Però és veritat que anant preparant la meva exposició, doncs m'he anat donant compte que si bé és veritat que has de tindre oïda per escoltar moltes coses i vista per donar-te'n compte, al final, com a empresari, sí que m'he donat compte que moltes vegades les coses les fas per nassos, perquè t'ho ha dit el nas, o perquè has trobat de nas a la paret i has tingut que buscar una solució. En realitat, tot forma part d'aquest caràcter emprenedor. Crec que és l'essència que més ens pot ajudar ara mateix a sortir de la situació en la que estem. Ja fa molt de temps que jo no vull parlar de crisi i intento que no es parli de crisi al meu entorn, precisament perquè no tinc clar que la posició de la crisi va ser, com a indústria alimentària, també tinc molt clar que va ser l'any 2007 quan vam començar a patir molt durament una reestructuració del nostre àmbit i en quan tardem més en donar la nostra empremta en aquesta situació és el que estarem allargant és la crisi. La crisi és aquell any i nosaltres el que tenim ara és un període d'adaptació. Aquest període d'adaptació que nosaltres hem passat des de l'any 2007 li hem volgut donar el nostre caràcter i el que hem fet ha sigut reinventar-nos, però d'una de les maneres que possiblement el teixit empresarial català és el que tenim més fàcil, que és mirant enrere i mirant què ens havia fet grans o què ens havia aportat en unes situacions molt més fàcils de portar que les que tenim avui en dia. En aquest sentit, nosaltres el que hem fet és tornar a veure què havia fet el nostre avi i abandonar tot allò que possiblement ens havia fet grans. Nosaltres tenim una empresa que el 80% més o menys és exportació, un producte que aquí és desconegut, no és desconegut perquè no sigui un producte que es pugui acabar comercialitzant, però un producte que culturalment no té sentit en aquest mercat nostre. El principal producte que nosaltres fabriquem és els concentrats de fruita
destinats a la gent que a casa seva es fa el seu propi vi o la seva pròpia cervesa. Evidentment estem en un país on la cultura del vi és brutal, som creadors de cultura de vi, i el que no podem intentar era transmetre la nostra cultura de vi a altres països on els nassos, on els gustos i els olfactes són molt diferents. Llavors vam detectar que hi havia un mercat que es diu del home winemaking o del home brewing, que fa molts anys que existeix, i que havia entrat en una dinàmica on s'estava fent sempre vi i cervesa de les mateixes característiques i buscant sempre estandarditzar aquests processos per aconseguir el millor resultat. Aquí és on nosaltres hem mirat enrere i vàrem detectar que fruites que tenim a l'abast com a país productor que som encara, que no tenien un reconeixement al mercat global. En aquest sentit, els nostres productes que s'estan llançant en aquests moments i creiem que tindrem 2 o 3 anys de poder treballar amb ells són el concentrat de figa i el concentrat de garrofa. El de figa i el de garrofa són 2 concentrats que ja fabricava el meu avi, que el meu pare va abandonar perquè raïms, maduixes i cítrics donaven molt més joc, i en aquell moment en què ens trobàvem que el mercat ens havia apartat, perquè a part de ser empresa familiar, som empresa petita, i volem continuar sent empresa petita perquè el factor que ens ha de diferenciar volem que sigui la qualitat dels nostres productes. Si parlem de fruita, ho entendrem ràpidament. Si volem fabricar moltes tonelades de concentrat de fruita, haurem d'anar a buscar moltes tonelades de fruita i tots sabem que la fruita no tota és igual ni tota és igual de bona. Si parlem, a més, de concentrats, estem parlant bàsicament d'aromes. No parlem de gustos, perquè els gustos no els consumirem com a concentrats, sinó que el que farem és aportar una característica aromàtica a un producte. Aquest producte pot ser un vi, o pot ser una cervesa, o pot ser un additiu per un procés de pasteleria, etc. Aquests concentrats són els que s'han estandarditzat globalment i que nosaltres ara intentem posar-hi un fet diferencial. Exemples, els 5 milions de quilos que es fan a la conca mediterrània de garrofa, doncs 3 milions i mig es fan a la província de Tarragona. Evidentment, si tenim aquesta matèria prima propera, no tenia massa sentit donar el tom i anar a buscar l'agave mexicà perquè ara mateix és l'estrella dels siropes. Què és l'estrella dels siropes? L'agave, una fruita mexicana que ara té qualitats alimentàries, se li estan descobrint molt d'èxit, diríem, en el món del retail. El que necessita també és exactament una rotació de producte. O sigui, si el 80% de persones li preguntem quines fruites són les seves preferides, doncs molt probablement la maduixa deurà agradar a la majoria. Us agrada la maduixa? La poma també. Són aquelles fruites que... Quina era l'estrella aquesta que deia? L'agave. És que no sé el que és. Algú sap el que és l'agave? Sí, se'n fa el tequila de l'agave també. És que no som tequilosos, no. Doncs, ara mateix als Estats Units hi ha una corrent pel consum d'agave i una altra corrent pel consum de la garrofa. No perquè nosaltres l'haguéssim detectat, sinó que hem arribat conjuntament al moment. Entre altres coses perquè la farina de garrofa també és un producte que nosaltres no toquem, però que ja s'està introduint al mercat alimentari. Llavors, perquè els que no coneixeu la iniciativa de Lluís, ell la té molt interioritzada, ell el que fa són uns kits, us en recordeu com el tanc, que era un sobre i fèiem així, i dius, ostres, suc de taronja. Doncs, perdó, per banalitzar-ho així, però el que fa són kits de vi o kits de cervesa amb el qual, amb aquests aromes o amb aquests productes que ell, mitjançant les tècniques de concentrats pallejar, els col·loca en les condicions òptimes,
a casa, amb els nens, amb tothom, un dissabte dius, què faig? Doncs mira, ara vaig a fer vi. O què faig? Ara vaig a fer cervesa. I el que no entenc és com són més trendy o no en funció de que li poses l'agape o no. Això no sé com ho fas. És tendències de mercat alimentari. Hem estat uns anys que el consum d'oli era l'estàndard, uns altres anys passem que el consum de fruita serà l'estàndard, i en aquests moments els siropes són un dels estàndards en el qual el consum saludable d'alimentació. El producte estrella nostre continua sent els kits de fermentació. Aquests kits de fermentació, clar, si parlem de concepte de vi, aquí el tenim encasillat, però el concepte de vi fora de les nostres fronteres passa per tindre que definir de què és aquell vi. Es pot parlar de vi de fruita, de qualsevol tipus de fruita. Jo he tastat vins de llimona, vins de patata, vins de tomàquet, vins de qualsevol... Tota fruita té sucre, tota sucre és fermentable, per tant, tradicionalment, qui tenia una primera matèria disponible acabava fent una beguda i aquesta beguda no es mantenia en el temps, acabava fermentant, amb la qual cosa acabaves fent una beguda alcohòlica. Era més bona llavors que no pas en l'origen. Per això han quedat. En aquest sentit, nosaltres no inventem, no podem dir que hàgim reinventat, perquè ja et dic que el que estem fent és recuperar processos que feien anteriorment. Després de la guerra hi havia gran escassez de sucre i les grans fruites que hi havia disponibles eren la garrofa, i d'aquí es va intentar extreure els sucres per a processos alimentaris, i nosaltres estem recuperant aquests productes, ja no per la necessitat del sucre, sinó perquè creiem que així com el gust són retorns que tenim a la memòria, l'olfacte és una memòria que està molt impresa en el nostre cervell. En el moment en què ara tenim el neuromàrqueting, que ens explicaria si vols influenciar, a través del nas és el que més directament arribaràs a la part del cervell en la qual pots decantar una decisió o una altra. Però nosaltres el que estem experimentant més és veure com la gent ens demana aquells olfactes que recorden d'alguna cosa. És a dir... Deien, els estudis de neurociència diuen que el primer sentit que es desenvolupa en el feto és el de l'olfacte. O sigui, que tu vas a l'arrel de les essències dels sentits. Llavors, portem uns anys treballant, donant resposta a l'estranger a aquestes necessitats de seleccionar fruites que no siguin les corrents de cada país per poder fer vins i experimentar amb aquests nous olfactes, i ara el que volem fer és intentar promoure els olfactes tradicionals nostres, és a dir, el de figa i el de garrofa, que són aromes que molt probablement els tenim molt poca gent gravats en el cervell, però que molt probablement siguin molt nostres en aquest sentit i siguin molt difícilment replicables fora del nostre entorn. Em sembla que està clar que agosarat ho és des del punt de vista de buscar matèria prima que és ancestral, perquè jo, home, distingir la garrofa, hem vist un cas que sí que ho ha distingit, però distingir la garrofa és una miqueta complicat. Deu ser que no vaig néixer aquí amb els meus ancestres, dec ser d'un altre cantó. Obrim una miqueta el torn d'intercanvi amb vosaltres, però m'agradaria obrir-lo des d'un punt de vista de quin sentit per vosaltres té més sentit a l'hora d'emprendre. És a dir, quin sentit de tots té més sentit a l'hora d'iniciar una idea en forma de negoci. No sé si vosaltres, tots teniu empresa o no, però m'agradaria que algú de vosaltres interpel·lés a un dels sentits com a punt base de traduir la idea en forma de negoci. Qui s'atreveix? Vinga, t'aixeques i dius com... Espera, tens un micro. Digo, yo me llamo Elena, soy consultora y yo diría que el sentido más importante es el del olfato. Es el del olfato para, entender dónde están las oportunidades. Totalmente. Estem d'acord? Totalment. Sí? Qui de vosaltres té empreses vinculades als sentits? Espera. A veure, del sentit de l'olfacte ja n'hem fet. Quina ha estat relacionada amb l'oïda?
A veure, passeu-li un micro, a darrere. Es que yo trato con formación, entonces yo creo que cada empresa tiene la oportunidad de usar cada sentido que hay y hasta el sexto sentido, que si quieres decir que no existe ahora mismo, pero yo diría que cada empresa tiene una oportunidad de ofrecer una experiencia completa y que ha de encontrar una manera de tener la música, de tener las imágenes visuales, de tener el packaging, el sabor en la boca cuando estás haciendo algo. Por ejemplo, tengo una escuela que se llama English Metas y tenemos un producto nuevo que se llama Football as a Foreign Language. Entonces, lo que queremos hacer en la clase es poner el olor de lo que es césped cortado. Queremos que lleven el vestido de, yo qué sé, Messi, lo que sea, pero que haya una experiencia total. Entonces, creo que cada empresa tiene esta oportunidad de hacerlo. Si lo hacen o no, sería por tiempo, por imaginación o lo que sea, pero creo que cada sentido es importante y todo dependerá del cliente que tienes y lo que valora. Ya está, nada más. Hi ha casos de... Aquí tenim la Maria, que ve de Foxy School. En quin sentit heu, diguem, posat sobre la taula des d'un punt de vista d'iniciar una iniciativa nova com la vostra? Aquí no només el difícil està aquí sobre l'escenari, Aviam, jo crec que, jo estic d'acord amb el Lluís, que jo crec que per començar una empresa s'ha de tenir olfacte. O sigui, s'ha de veure o entomar una mica el que respira l'ambient. Això sí, això per començar. Després jo crec que és una combinació de tots. Una experiència no és només un sentit, són els 5 sentits. I jo crec que avui en dia les empreses que estan funcionant, més que empreses, jo crec que és una mica el saber connectar amb la persona i l'única manera és donant servei, personalitzant. Soc la Maria, jo, si voleu un curs, foxice.com, però soc la Maria i jo t'ajudo i després la humanitat. Ja s'acabó la desconnexió que hi havia abans. Digues. Jo em dic Cristina i soc assessora i activadora del punt de venda. Llavors, el que voldria constatar és que com més conjunció de sentits tens en el punt de venda, més èxits tens. I això no està per res lligat a que tinguin que ser costos de grans envergadures i grans infraestructures, sinó una mica de sentit comú i fer aquell mix de màrqueting que a vegades necessites fer d'una manera molt pragmàtica. Jo volia explicar-vos un cas, que segur que el recordareu tothom, que és el cas de Musel. Musel és un gel de bany que ha estat aletargat durant molts anys, el vàrem tenir a la venda sempre permanentment, i quan vam fer el rellançament l'any 2007, doncs la gent quan venia a l'oficina el veia, fos de l'edat que fos, sexe, nacionalitat, et preguntava per aquell producte. Mentre teníem altres marques que eren líders indiscutibles del mercat, et preguntaven per què. I verdaderament després he copsat com nenes de 7 anys que no els he enganxat per res la història de Musel, que és més aviat pels quarantons, entre els 35 i els 50 diria, canten la cançó. I amb això la meva experiència va ser posant al punt de venda olor, cançó i vista. La vista és importantíssima, perquè si tu poses una molt bona olor però l'entorn no et capta, no et lliga, o sigui, no disfrutes observant, olores però te'n vas. Llavors, la conjunció dels sentits és molt, molt, molt important. I simplement això, volia fer aquest aport. Salva, tu te'n recordes de la cançó de Musel? Pues sí, ara m'estava intentant recordar exactament com estava arranjada, però... Sí, no, però aquí has encetat un tema molt interessant, que és el de la música, o sigui, i una de les claus per les que estem sent tan extraordinàriament poc eficaços en publicitat a Espanya és perquè la música és l'última escala del... O sigui,
nosaltres en els últims 2 anys hem tingut, sense voler-ho, 3 judicis per gent que ens ha robat músiques. O sigui, però no que nosaltres haguem anat a judici, sinó que nosaltres tenim una editorial i bàsicament estem parlant del rellançament d'una sèrie infantil d'animació, estem parlant d'un producte d'alimentació massiu, o sigui, coses realment consolidades. Llavors, què passa? Que la cosa funciona que una agència fa un premuntatge pel client, i el client diu, ostres, fantàstic, aquesta música és collonuda. Resulta que com a música de referència han utilitzat la teva. Però llavors diuen, ui, ara hem d'anar a buscar els Pinkertons i pagar-los no sé quant, per no sé què. No. Agafem un piratilla que ens faci una versió en MIDI, diguéssim, canviant les suficients notes com perquè allò ja no sigui un plagi. Llavors, clar, això ens costa una petita part del que ens costaria comprar el tema original dels Pinkertons. Clar, això repercuteix en la qualitat del producte. La gent, o sigui, a pesar del que en molts equips de màrqueting de vegades es trasllueix aquesta idea, de el públic és tonto. No, el públic no és tonto. Hi ha coses d'aquestes que les sap veure, les sap, o si més no, intuir. Llavors, la diferència és que entre la publicitat, per exemple, que s'està generant aquí o el terreny que treballem nosaltres més, que és el món anglosaxó, clar, sobretot és primer els pressupostos i es fan concursos amb uns premis altíssims. O sigui, estem parlant de 10 vegades això, i això és traduïble al cinema també, etc. O sigui... Jo, en el seu cas, no sé si sabeu que la cançó típica de TV3 de l'estiu, el punt de partida és de Pinkertons, que tothom enviava els vídeos, no sé si us recordeu, concursant a veure qui imitava millor la cançó, això és original seu, però en el seu cas la reivindicació té una part també després de generositat. Ells han creat una línia nova, els que sou més 2.0 ho coneixeu, que és l'iniciativa Free Music Friday, pels Follow Friday, però en versió música, que et regalen, ja que la gent arriba un moment que roba, doncs es diuen, escolta, jo si vull la regalo la música, i cada divendres es regalen una cançó de Pinkertons a tothom, però hi ha coses que sí que s'han de tenir en compte, i és que per molt que es treballin en els sentits i que a vegades aquests sentits siguin menys identificables com a tangibles, perquè hi ha sentits en què es tangibilitzen molt, com per exemple els del gust, perquè tens producte, en el cas del sentit de l'oïda i de la música és més difícil, o està ara més inherent al tema que es pot piratejar. Aleshores, també és un producte i també és un negoci, i per tant hi ha d'haver un respecte en aquest sentit. No sé com anem de temps, Maria? Anem sepsè. Hi ha alguna intervenció més des d'un punt de vista de reflexió? Perquè si no també n'hi ha una que a mi m'agradaria destacar, que és la de que tots els sentits, tots, al final, tenen el fil conductor de la persona com a ésser viu que sent, que en el fons té emocions. I aquestes emocions s'han d'interrelacionar amb un estat de consciència determinat. Potser part de la crisi que tenim ara a tot el país, si la concentréssim a posar l'atenció en la persona, a un mateix, a que cadascú sigui conscient de què és el que pot fer per crear valor, en comptes de mirar la culpa a tercers, mirar què és el que pot fer un des de la seva iniciativa, potser part de la crisi no existiria, sinó que evidentment el que hi hauria és multiplicitat d'oportunitats. A mi m'agradaria explicar un exemple, i no ho sap perquè ha vingut i no en té ni idea, però l'he vista i li diré. És una noia que es diu Sandra Rota, que és molt joveneta i que ara faré que s'aixequi, pobra. Ella és molt joveneta i està lluitant cada dia per traduir la seva idea en forma de negoci. I ho fa amb una, no és un sentit, sinó una forma essencial nostra, que és la de la respiració. És a dir, el fil conductor en el seu cas és la respiració. Si no respirem no vivim.
que això està clar, no? No tindria cap dels sentits. I ella el que ha fet és, mitjançant aquesta, diguem, no aquest sentit, sinó aquest fil vital, intentar fer negoci en el món del submarinisme i portant el submarinisme sobretot amb gent que té problemes i així hi ha una possibilitat d'inserció social. Per què no expliques a tothom la teva iniciativa? Perquè es vegi que la gent jove, a data d'avui, molt jove, com ella, no només treballa, perquè es paga part dels seus estudis estant per Nadal a botigues treballant de sol a sol, sinó que a més insisteix en que la seva idea es pugui transformar en forma de negoci. Sandra, explica què és el que tens en ment. Bueno, primer estic molt sorpresa per la teva intervenció cap a mi, moltes gràcies, i també m'he quedat sorpresa, i ara li comentava amb ella, de sentir-me la persona més jove de tot això. Jo quan em vaig apuntar al seminari em pensava que la gran majoria de gent tindria 20, 22, 25, 27 anys i veig que no, veig que trenco bastant la mitja d'edat i això m'ha sorprès cap a bé, ni cap a malament ni cap a bé. I bueno, parlant del que jo em dedico, jo com el resum que faig o el que sento és que em dedico al que m'apassiona. Jo em llevo cada dia i penso, hosti, que bé, avui vaig a treballar. I això és el que més m'omple del que faig, no? Tenir la sensació de que el que faig com a persona em permet créixer i em permet sentir-me bé amb mi mateixa. Tot va començar una mica per casualitat. Des de petita, a casa meva, ens han posat amb el tubo i les ulleres i hem anat a buscar cargols. I el submarinisme sempre ha estat el hobby que hem tingut a casa, però mai el que jo esperava dedicar-me. Jo sempre he tingut clar que em dediqués al que em dediqués, com a persona m'havia d'aportar alguna cosa, perquè pensava, ostres, la feina és un 70% de la vida, doncs almenys el que facis que t'ompli, no? Que sentis que val la pena. I bueno, un any, el 2007, quan vaig fer 18 anys, els meus pares em van regalar el meu primer viatge al Mar Roig, que és, no sé si ho coneixeu, però és un dels millors llocs per bussejar. I allà, quan vaig estar 10 dies només bussejant al mig del mar, amb un barco, sense mòbil, sense televisió, sense res, vaig tenir com una mena de revolució interior i me'n vaig donar compte que el que realment jo volia era dedicar-me a transmetre aquesta passió que sentia pel mar. Volia això. I vaig arribar aquí i vaig dir, bueno, molt bé, doncs endavant, no? I tenia l'opció de seguir amb un dels negocis del meu pare, que era un centre de submarinisme que està a Torredembarra, i per tant vaig dir, bueno, doncs seguiré amb això. Però suposo que per un neguit intern que es té i ja està, que és implícit, seguint només amb el que ja havia creat el Miquel, que és el meu pare, me sabia poco. Pensava, ostres, tota l'estructura està creada, tot està fet, jo segueixo, però clar, només he de continuar. Necessito aportar alguna cosa que sigui Sandra Rota, que tingui els meus noms i els cognoms. No per res en concret, sinó a nivell meu de sensacions. Llavors el que vaig decidir era que el 2011 el passaria a Austràlia. El passaria a Austràlia, primer per aprendre anglès i després per treballar en altres centres de submarinisme que potser m'aportarien una idea de negoci aplicable al que aquí el Miquel ja té. I és molt curiós perquè el 23 de juliol del 2010 jo tenia hora al Consolat de Madrid per tot un tema de tràmits de papers. No sé per què em feien anar a Madrid. I el 21 de juliol va venir a bussejar amb nosaltres un noi que es diu Ferran, que fa 23 anys que és tetraplègic per un accident amb castells. Ell era casteller de Valls i estava a la pinya i li van caure a sobre. I havia provat el tema del submarinisme, però en piscina. No sabia on anar, si volia fer-ho al mar i si volia viure-ho en directe, o real, o com tots tenim l'oportunitat aquí de poder-ho viure. I li va demanar al Raül, que és un dels instructors que està amb nosaltres, a veure si li podia fer el favor de portar-lo a bussejar, ja que teníem un barco que ens havíem comprat aquell any, que resultava ser que estava adaptat per gent amb discapacitat, perquè té una plataforma hidràulica on tu pots accedir amb la cadira i és molt ample, és un catamaran.
I llavors, després d'aquella tarda del 21 de juliol amb el Ferran i de veure com va anar tot, vaig pensar, ostres, dic això del submarinisme adaptat, existirà o no existirà? I vaig trucar amb el Ferran, Ferran, escolta, això del busseig adaptat, existeix o no existeix? I em diu, no hi ha ningú que es dediqui a això. I llavors vaig dir, saps què? Sempre pots marxar demà. I bueno, el demà encara no ha arribat i espero que no arribi, almenys en un temps. I a partir d'aquí el que vaig fer va ser prendre'm un sèrio i dir, jo, per molt que hagi bussejat tota la vida... M'estic enrotllant molt? Vale. Per molt que hagi bussejat tota la vida, no em sento amb les eines necessàries com per algú amb discapacitat, tetraplegia, paraplegia, hemiplegia, discapacitat visual, el que sigui, perquè és un camp realment molt ampli i malgrat haver estudiat educació social no em sento preparada com per ensenyar a algú a bussejar de la manera més autònoma possible, perquè jo tenia molt clar que el que no volia fer era treure a passejar ningú, de dir, vinga, va, ens anem d'excursió i jo et fico aquí l'aigua, et banyo un ratet i tu notes la ingravidesa i que bé que va això, no? No. Jo crec en la igualtat de condicions en què existeix la manera de que tothom tingui l'opció d'agafar, tenir un títol i anar-se'n a Tailàndia o anar-se'n a les Balears i dir, que jo bussejo i a més en sé. I soc autònom, dins de les meves limitacions, però soc al màxim autònom. Llavors vaig mirar les diferents agències que es dedicaven a emetre aquestes certificacions i vaig trobar HSA. HSA és Handicap Scuba Association, que per mi és la que té els millors programes educatius. Llavors em vaig posar en contacte amb ells, els vaig dir, mira, tinc 20 anys, estic molt motivada i m'agradaria ser instructora de busseig. Què he de fer? I em van dir, mira, tens diverses opcions. Tens l'opció de fer un ITC, que és un Instructor Training Course, que això el que et permetrà és formar bussejadors amb discapacitat, o pots fer un curs de director, que això el que et permetrà és formar a bussejadors amb discapacitat i a gent que sigui instructora i que es vulgui especialitzar en aquest àmbit. I vas pensar, bueno, de perdidos al río, perquè ja que he d'agafar aquest home ha de venir d'aquí dels Estats Units, l'he de tenir aquí 15 dies, m'ha de fer un curs, una cosa o una altra, i doncs, bueno, la diferència realment era només econòmica i vaig tenir la sort de que en aquell moment el meu pare em va poder pagar això, perquè una altra cosa també està molt clara. Jo crec que tu pots tenir idees que siguin molt bones, però necessites un coixí econòmic, que moltes vegades només quan tens una idea pel sol fet de ser fum no tens. Després sí, després la poses a la pràctica i si realment és bona, la gent t'ajuda i creu en tu i col·labora. Però jo estic quasi al 100% convençuda que si hagués anat amb aquesta idea de vull tenir un centre de busseig o una entitat especialitzada en busseig adaptat perquè no existeix, perquè no sé què, com que només era una idea, molt poca gent haguera apostat per mi o ningú, no? Sandra, en això es volia introduir el tema de que el problema que tenim és que les entitats financeres a data d'avui no aposten per les idees. Per les idees, com en aquest cas, que són idees que responen a passió, però que també responen a un model de negoci que és sostenible i que a més a més fa una aportació social molt gran. Aleshores, en el seu cas, gràcies Sandra, en el seu cas, un aplaudiment per ella, ha tingut el suport de la família. En molts dels casos el que hi ha hagut és també una inversió pròpia de recursos per estar al visat, etc. Però que una de les reivindicacions que aquí fem és que les entitats financeres, evidentment, apostin pels que estem generant valor, apostin pels que volem arriscar part de la nostra vida en traduir les nostres idees en formes de negoci. No tenim més temps, podríem estar degustant tots els sentits o visualitzant-los tots o vibrant-los i mirant-los tots, però no tenim més temps. Us agraïm moltíssim la vostra atenció, esperem tenir feedbacks vostres des del punt de vista de la Comissió de Noves Empreses, que la Maria us donarà informació. La Maria Mora és la persona clau en tot aquest procés que tenim aquí a la casa d'introduir tot aquest fenomen de l'emprenedoria feta negoci i, per tant, l'empresariat del segle XXI que porta incorporat aquesta passió com a fil conductor i agrair
especialment els que estem aquí a la taula, en Salva, de Mr. Fúria, pels fans de Pinkertons, amb la Marta Alonso, amb tots els Ziggers Barcelona i Visual Marketing, amb el Lluís Pallesà, de Constantins Pallesà, amb la Peoni, de Pink Peoni, i amb el Jordi Mas, de Mas Gourmet, perquè gràcies a aplicar tots els sentits, gràcies a fusionar els 5 sentits, realment hem tingut un dematí molt vibrant. Moltes gràcies a tots, i la Maria ara ho pujarà i us donarà en 2 segons les coses que passaran d'aquí no res. Bones. No us vull entretindre més, simplement la propera sessió serà el 18 d'abril. A tots els que avui us heu inscrit rebreu la convocatòria i el 18 d'abril ens esperarà també una ponència sobre què busca un inversor per invertir en un projecte, formes de finançament, incubadores corporatives, moltes coses per fer i explicar-vos pels que no coneixeu que aquesta és la segona edició del Reinvented i que anirem fent sessions al llarg de tot aquest any. A tots els inscrits ho anireu rebent tot i esperem trobar-nos aquí el mes d'abril amb les mateixes forces, amb uns ponents tan brillants com els d'avui i amb uns assistents amb tantes ganes de participar, fins i tot les ponències del públic. Ja està, simplement gràcies a tots i fins la propera.